El regales, no? Què voleu saber? Jo dono bé a càmera, no? Que si hi ha droga... I tant que hi ha droga. Si no hi hagués droga, això seria un manicomi. N'hi ha moltíssima. Mafetes, tripis, cocaïna, heroïna, la que vulguis. Tu en vols? Jo et puc dir qui en té, eh? Jo no en tinc. Què se sent quan te'n fots? Tu saps aquella sensació de quan estàs a una muntanya russa? Aquell... I després comences a estar bé... La marxa la por, la marxa la culpa... I ja... Res no importa, no? Ja està, ja està. Estàs bé, tio, estàs bé. Després arriba l'amor. Jo és que ho visc com algo super intens, no? Com meravellós. I després m'aixeco cagada a qualsevol banda, saps? Les lazarilles. Entre tu i jo són unes gilipolles. No tenen ni idea del que fan. Després les enganyes i te'n tornes a fotre, saps? Que filles de puta. No. No vull seguir parlant més d'això, ja. No és una qüestió de debilitat. Jo què sé, doncs igual sí. Igual sí que jo sóc una yonqui, jo què sé, tia. Això quina tele sortirà?